Deixeu-los fora amb la brossa, que el desert se n'ocupi d'ells. Mama? Papa? Què està passant? Deixa que es quedin els nens, miserable roí! Vam lluitar plegats a la guerra, Mason! No ho facis! Sisplau, no ens deixis sols, senyor! Foteu el camp de la meva ciutat! Què? És que ara no puc tenir malsons? Benvinguts a la pugna! Mai abans, cap migrador del desert havia participat en la pugna. Però aquí estic. Una batalla campal. Sense regles. I el que quedi dempeus obté el tro. Benvinguts de nou, Junkertown! El rei Howl no ha perdut mai. 0 derrotes en 13 anys. Al camp de batalla! Cap derrota. Fins avui. La pugna comença en 5, 4, 3, 2, 1... Us pensàveu que seria una lluita justa? Ningú sobreviu a la pugna! Ah! Si el vencedor no mostra pietat! Per això he de guanyar aquesta picabaralla! Molt bé. Veuran del que estic feta. Els rampinyades com tu aneu forts. Saps jugar brut, eh? Vull tenir gent així al meu bàndol quan sigui la reina. Parlant de reis. Vinga, homenot! Uf, li ha anat de ben potent. Com vas, Mary? De què coi rius, ara? Si ets la líder dels reparadors, per què segueixes aquest gamarús? Va! Tu no ho faries millor! Almenys jo no dispararia als meus amics. Migradors morts de fam! Per què no us moriu tots? Perquè som més forts que tu. No has lluitat mai de veritat! En 13 anys! Nosaltres ho fem cada dia! Jo sóc el rei! I tothom d'aquí em pertany! No en aquesta arena. Què coi? Aquest pallús té un imant gegant? Oh, genial! Caiga!
empalcinada! Et mataré! No. Avui no. No, espera! Ei, Pietat! Tindré la mateixa pietat que vas tenir amb la meva família fa 13 anys. Fot el camp de la meva ciutat. Tu! Junker Queen! Bé, crec que ha anat prou bé. Ara segurament tothom s'estarà preguntant quins canvis hi haurà a partir d'ara. Que es preparin. Aviat ho descobriran. This is the legend of the Junker Queen! Watch your back, she's a hurt machine! Fought the world since